Ara, no? Bé, doncs, bon dia a tots i totes i gràcies per haver vingut. En primer lloc, volíem començar aquesta roda de premsa mostrant tot el nostre suport i tota la nostra solidaritat també amb la nostra companya i amiga Anna Gabriel, que com bé sabeu doncs, ara es troba a Ginebra com a conseqüència de la certesa de que l'estat espanyol i que en el tribunal de l'estat espanyol no podria tenir un judici just i per tant doncs, ha hagut d'emprendre una via difícil, una via complicada, però amb la convicció de saber doncs, que era necessari per tal d'internacionalitzar el conflicte i per tal de continuar essent una peça clau que entre els barrots doncs, no podria desenvolupar la seva activitat política i en canvi des de Ginebra doncs, farà un paper fonamental i necessari com és la internacionalització de la situació de conflicte que estem tenint doncs, amb l'estat espanyol, un estat absolutament demofòbic i que s'acosta més a una dictadura que un estat democràtic. Tampoc volíem començar aquesta roda de premsa sense també mostrar el nostre suport al cantant Valtònyc, que com sabeu ahir doncs, va ser condemnat a 3 anys i mig de presó per una cançó que havia realitzat en la que criticava doncs, la feina de la Casa Reial a l'estat espanyol, el que ens mostra una vegada més doncs, la manca de llibertat d'expressió d'un dret tan bàsic com és aquest en un estat com és l'estat espanyol. Per tant, malgrat l'activitat institucional continua, nosaltres no volem que aquesta es faci en el marc d'una normalitat que no existeix, tenint en compte que els nostres drets estan sent retallats una vegada i una altra i per tant doncs, tornem a cridar a la mobilització permanent, a estar amatents i a estar atents perquè caldrà més que mai que com a societat ens activem i fem front a la situació tan greu de vulneració de drets que estem vivint. Doncs per ells dos, una forta abraçada i que malgrat avui estem aquí i el divendres serem al ple, nosaltres sabem que la lluita va molt més enllà d'aquesta mera institució. Dit això, la proposta que nosaltres presentem en aquest plenari és en relació al 8 de març. Com sabeu, doncs, des de ja fa mesos, des de diferents col·lectius arreu del país, doncs, s'està treballant per una vaga general. Nosaltres volem recordar doncs, que el 8 de març celebra la Diada Internacional de les Dones Treballadores, una jornada que expressa la lluita de milions de dones que no tenen res més que el seu treball com a forma de vida. En aquest sentit, doncs, hem estat les dones que històricament han mantingut viva la flama de la dignitat contra l'explotació capitalista, contra l'explotació patriarcal i també contra el racisme. Uns drets que se'ns han negat, el dret a una vida digna i a una vida sobirana plena com a dones al conjunt dels països catalans, però també arreu del món. Volem posar sobre la taula el fet de que la divisió sexual del treball provoca que totes les tasques de la llar i les tasques de reproducció i de cura fonamental, com hem dit tantes vegades, perquè la vida tingui sentit i perquè totes puguem viure una vida plena, doncs aquestes no són reconegudes ni de manera econòmica, ni socialment, ni tampoc institucional. I aquestes són tasques imprescindibles i no ens cansarem de repetir-ho pel sosteniment i pel manteniment de les nostres vides. En aquest sentit, i també els darrers anys, doncs, hem estat les dones les que hem sofert la cara més dura de la crisi, la retallada de les pensions en educació, en sanitat, la no implementació de la llei de dependència, la regressió que hem viscut en matèria de drets socials. Per altra banda, però, també volem recordar que durant aquests anys ha estat l'Estat i també les empreses qui s'han beneficiat de tot aquest treball invisibilitzat, imprescindible per sostenir i per reproduir la vida. Les dones, a dia d'avui, encara som les que tenim contractes a temps parcial, les que tenim jornades laborals més curtes, la que tenim una percepció de salaris de fins a un 26% per sota dels homes, les que tenim també un menor reconeixement a la feina, tot això també amb unes institucions que, com hem vist, doncs, resten buides de sobirania i en les que prima una lògica del mercat per sobre del de les persones, que sostenen
tenen doncs, un sistema a nivell de Generalitat, un sistema autonòmic que ens ofega i a nivell competencial, amb una, a nivell municipal, amb unes competències que no permeten el desplegament de la sobirania en matèria de drets pel conjunt de les veïnes de la ciutat de Barcelona. Nosaltres doncs, entenem que l'alliberament del patriarcat només serà possible lluitant organitzades i, per tant, entenem que és necessari que el 8 de març doncs, totes estiguem en aquesta vaga general que s'ha convocat. I, per tant, el que demanem a l'Ajuntament de Barcelona és que doni suport de manera explícita a aquesta vaga general feminista convocada per aquest 8 de març i això vol dir que faciliti el conjunt de treballadores de l'Ajuntament, així com també a les treballadores de les empreses que donen serveis en el mateix Ajuntament doncs que es puguin adherir a la vaga i que difonguin pels canals que l'Ajuntament mateix té aquesta vaga general feminista. També, en segon lloc, volem demanar allò que també des de que vam entrar doncs, estem proposant en diferents comissions, en diferents plenaris, i és que es treballi per la remunicipalització i extensió dels serveis públics que estan relacionats de manera directa doncs, amb la sanitat, amb els serveis socials, amb l'atenció a les dones i atenció a la infància, amb les escoles bressol, amb els hospitals, també amb tots els serveis de dependència, perquè aquests serveis són fonamentals perquè la vida tingui sentit i, per tant, la municipalització ha de permetre garantir la qualitat del servei que es presta, però i també i sobretot doncs, garantir unes condicions de treball digne per la majoria de persones que treballen en aquests serveis, que són dones, com ja hem dit en reiterades ocasions. En tercer lloc, també demanem que s'estableixin clàusules per evitar l'escletxa salarial entre homes i dones en els contractes i licitacions que efectua l'Ajuntament de Barcelona i, per tant, que s'eviti també la contractació amb aquelles empreses en les quals es detecti aquesta escletxa salarial. I, en quart lloc, que s'estableixi un protocol d'actuació per evitar la discriminació laboral també de les persones trans en els seus llocs de feina i, finalment, que s'estableixi la necessitat de personar-se per part de l'Ajuntament en els casos penals d'assetjament laboral que sabem que n'hi ha hagut, que n'hi ha i que, malauradament, continuaran havent-hi. Bé, a part d'aquesta proposició, pel ple de divendres sí que volem presentar o fer una pregunta directament a l'alcaldessa com a responsable política de la Guàrdia Urbana de la ciutat. De fet, ara mateix hi ha una recepció i després hi haurà una roda de premsa de suport i solidaritat als familiars dels presos polítics que existeixen actualment aquí i entenem que més enllà d'aquesta recepció i que durant tots aquests mesos hi ha hagut una mobilització popular que ha estat de manera clara exigint la llibertat dels presos polítics. Una mobilització popular que s'ha expressat de moltíssimes maneres i una d'elles ha estat la visualització i la visibilització a través dels llaços grocs i del color groc arreu de la ciutat i arreu del territori. I sabem que en aquests casos, o en alguns d'aquests casos on hi ha hagut ciutadanes, veïnes de la ciutat que han sortit a posar llaços grossos, s'han trobat amb l'actuació de la Guàrdia Urbana. L'actuació de la Guàrdia Urbana retirant llaços, retirant el color groc del carrer. Ja vam denunciar també en altres ocasions borrant les petjades grogues que ens portaven a les escoles que havien patit la repressió i la brutalitat policial el dia 1 d'octubre. Però és que no es queden aquí. Sabem i som coneixedors que el passat 7 de febrer a les 12 de la nit un grup de persones que estaven penjant llaços grocs, res que fes malbé el mobiliari urbà, res que anés en contra de l'arbrat de la ciutat. Persones que estaven penjant aquests llaços grocs es van trobar amb la Guàrdia Urbana i van ser identificades i multades per posar aquests llaços. Per tant, divendres volem preguntar a l'alcaldessa quines són les ordres polítiques que rep la Guàrdia Urbana per fer aquest tipus d'actuacions mentre en d'altres la Guàrdia Urbana no actua. Que si aquesta ciutat està realment compromesa amb la llibertat dels presos polítics, com ha manifestat en reiterades ocasions o com la setmana passada en la Comissió de Presidència va aprovar i va llegir una declaració institucional demanant l'acostament dels presos o com ara mateix està fent una recepció amb les familiars dels presos, expliqui per què la Guàrdia Urbana es dedica a multar aquelles veïnes que fan una acció de solidaritat, que fan una acció de denúncia i que el que fan és reivindicar això mateix que l'Ajuntament diu que vol reivindicar, que és la llibertat dels presos polítics i, per tant, una mostra de solidaritat.
Bé, i també farem aquest divendres, ja fa uns quants mesos que es va aprovar una proposició sobre els comptadors telegestionables, i és per això que divendres volem saber quines són les accions que ha dut l'Ajuntament o quines no ha dut per donar compliment a aquesta proposició, i per explicar-vos tant la proposició com la situació actual, les companyes de la plataforma Stop Comptadors Telegestionables us ho explicaran, que elles són les que a més tenen més coneixement. Per tant, qui, no sé qui de vosaltres vol venir. Si voleu, les dues, eh? Que no sigui... Hola, bon dia. Nosaltres agraïm a la CUP aquesta oportunitat per donar visibilitat a un problema que repercuteix a tots els ciutadans, no només de Catalunya, sinó també de tot l'Estat. Nosaltres som la plataforma Stop Comptadors, i bueno, per què ens neguem a aquesta instal·lació dels comptadors telegestionables o intel·ligents? Aquests comptadors intel·ligents incompleixen la normativa europea, no protegeixen les dades personals, no garanteixen la seva innocuïtat a la salut de les persones, imposen restriccions a la lliure competència en el cas d'Endesa, augmenten l'import de les factures, faciliten el robatori en els habitatges que tenen el comptador a la vista. S'han registrat incendis que s'associen al comptador. Tenim coneixement a França que han hagut a prop de 300 incendis i 4 morts. No veiem cap benefici per al ciutadà. El ciutadà té accés a la informació del seu consum en el moment. Sap el ciutadà que aquesta és la gràcia del sistema? És altre objectiu de la normativa. Els comptadors telegestionables, siguin de la companyia que siguin, ens afecten igual als ciutadans de tot l'Estat, com hem dit. Són més de 50 els ajuntaments que ens han aprovat mocions contra els comptadors intel·ligents. I es va aprovar el 5 de juliol del 2017 la resolució 746/11 que insta el govern de la Generalitat a sol·licitar i a l'Estat a paralitzar preventivament en caràcter immediat de la instal·lació obligada dels nous comptadors telegestionables a causa de l'incompliment de la directiva 2012/27 de la Unió Europea del 27 d'octubre del 2012 relativa al 20% de l'eficiència energètica, que hauria d'assolir-se per a l'any 2020. Hi ha països com Alemanya que ja han postulat que aquests objectius, en una llar mitjana, mai podrà aconseguir-se, pel que han decidit no aplicar el decret europeu. La directiva 2012-27 de la Unió Europea, del Parlament Europeu i del Consell no estableix cap obligació. El tema dels comptadors és una opció més entre d'altres, que tenen l'objectiu d'estalvi energètic. En canvi, sí que ho fa el govern central, que també obliga en un percentatge del 100%, mentre Europa recomana el 80%. A Àustria, Països Baixos, Regne Unit és opcional i Alemanya ha optat per no instal·lar aquests comptadors, perquè ja han determinat que no compleixen amb l'eficiència energètica i tampoc amb la privacitat de les dades ni amb la seguretat. Referent al mandat 441/2009 de la Unió Europea, els comptadors telegestionables d'Endesa no són interoperables. Això vol dir que no són intercanviables amb comptadors d'altres fabricants. Això està escrit en el seu propi manual de l'usuari. És, per tant, una restricció a la lliure competència, prohibit en els articles 101 i 102 del Tractat de Funcionament de la Unió Europea. Si algú vol conèixer més el tema, en l'àmbit de la interoperabilitat i les restriccions a la lliure competència, es troba don Antonio Moreno Alfaro, d'estafaluz.com, que coneix perfectament el tema i que explicarà el per què Endesa està instal·lant aquests comptadors amb consentiment del govern. En quant a la problemàtica sobre la protecció de dades, després de l'informe de l'Agència de Protecció de Dades del 22 de juny del 2015 i del dictamen del Consell d'Estat referència 936/2015, posant de relleu la debilitat en aquest aspecte, es publica el Real Decret 1074/2015,
por el que se modifican distintas disposiciones en el sector eléctrico. Us podrem explicar perquè considerem que aquesta normativa tampoc garanteix la deguda protecció de les dades personals. I tenim el més important per nosaltres, que és la falta de garantia en quant a la seva innocuïtat per a la salut de les persones, que mereix tot un capítol específic. Si estem aquí és perquè estem rebent burofax i cartes certificades per part de les companyies d'electricitat, en el nostre cas Endesa, i que està amenaçant a la ciutadania, està forçant a posar uns comptadors que no volen que ens posin. Aquesta instal·lació dels comptadors és mediambientalment insostenible, és abusiu i deixa els consumidors sota els interessos d'unes empreses elèctriques i de la seva col·lusió amb els governs. Volem i demanem respectar el dret a decidir dels veïns i veïnes que no volen instal·lar els comptadors intel·ligents, tal com es va aprovar a la resolució del Parlament de Catalunya i a la moció aprovada el 22 de juliol de 2016 a l'Ajuntament de Barcelona, com d'altres ajuntaments que també l'han aprovada. Tot el suport de l'Ajuntament a les persones que estan rebent amenaces i patint els talls de subministrament, cosa totalment contrària al dret del ciutadà en un tema com l'energia. Que l'Ajuntament demani la paralització preventiva a la Generalitat, tal com es va aprovar a la moció el 22 de juliol del 2016. Gràcies. Si teniu preguntes o... Aquestes multes que deies dels llaços, saps la quantitat? Que la quantitat? No sé ara mateix la quantitat de multes. Puc parlar d'un grup de persones del 7 de febrer a les 12 de la nit a Gran de Gràcia. Aquestes les tenim documentades, en part perquè hi havia gent propera a la CUP, però hi ha altres casos arreu de la ciutat on s'han trobat l'Urbana o la Urbana s'ha dedicat a retirar sistemàticament els llaços grocs penjats al carrer. I entenem que ni retirar els llaços hauria de ser la feina de la Guàrdia Urbana en menys de 24 hores de quan s'han penjat, i evidentment la Guàrdia Urbana no hauria de multar a les persones que es dediquen a expressar la solidaritat en un moment polític, bueno, el moment polític que estem vivint, d'alta repressió i on hi ha presos polítics. No sé. Bé, la paralització de les obres de Glòria en el seu moment prové d'una auditoria proposada pel grup municipal de la CUP Capgirem Barcelona. Entenem que en aquell moment era i va ser absolutament correcte paralitzar les obres per poder escatir què havia passat i què estava passant allà. Ara ens trobem davant d'una nova adjudicació de 10 lots, és a dir, el lot repartit en 10, un fraccionament d'això, suposadament per diversificar o per no potenciar el mateix tipus d'empreses, i alhora ens trobem en una adjudicació feta quan ja existeix un codi o unes normes de contractació social. I davant d'això ens preguntem per què serveix aquest codi de contractació social on acabem adjudicant obres o d'altres licitacions a empreses llargament conegudes per un comportament no ètic, mínim, com a mínim podríem dir, no ètic. En aquest cas, per tant, nosaltres entenem que cal revisar aquesta adjudicació en Ferrovial, veure exactament què diu el plec de condicions. Hi ha un plec de condicions que ve establert per llei, però n'hi ha un altre que ve establert per l'Ajuntament de Barcelona, i per tant aquí hauríem de veure i que l'Ajuntament expliqués per què posa unes condicions i no unes altres. No és el primer cas que ens trobem d'una licitació en els darrers mesos feta a empreses vinculades a casos de corrupció o investigacions de casos de corrupció. Ja al mes de gener o a finals de desembre coneixíem l'adjudicació de la Fàbrica de les Idees, de la Fabra i Coats, a Inipro, a Iniciatives i Programes, una empresa vinculada a una investigació judicial que neix a Tarragona, també destapada per la CUP de Tarragona, i on també vam demanar que l'Ajuntament revisés aquesta licitació. Per tant, davant de l'adjudicació Ferrovial de les obres de Glòries, fet sensible i molt sensible pel que
per tot el que han suposat i suposen les obres de Glòries, pel que va suposar la paralització, pel que va suposar l'auditoria, la revisió de tot plegat, ens preocupa i haurem de demanar explicacions i emprendre les mesures que considerem, però no només, com deia, no? Tenim també el cas Inipro i per tant vol dir que cal revisar i cal que l'Ajuntament revisi el plec o les condicions que posa les licitacions i que revisi quina és l'aplicació real d'aquest codi de contractació social, perquè sembla ser que com a mínim té algunes fugues conegudes. Del tema de comptadors, crec que la ciutadania està informada de tot el que li cal saber, perquè nosaltres constatem que la ciutadania no en té ni idea de què se li ve a sobre, no en té ni idea de que les normatives s'estan incomplint. Quan el tema de la salut no l'hem manifestat perquè és complex i és una mica llarg, i segurament no és el tema de la premsa, però el que voldríem és cridar l'atenció, incitar la ciutadania a que demani informació, a que busqui, a que llegeixi, a que pregunti, a que demani a l'ESA que li entregui els manuals d'operació dels comptadors quan els instal·len, que no ens creiem tot el que ens diuen. Ells miren pels seus interessos, i els seus interessos no són els nostres. I el que estem fent és demanar a l'Ajuntament, en base a totes les lleis escrites que diuen que el ciutadà té dret a demanar, a preguntar i a reivindicar, que n'hi ha moltes, i estem dient a l'Ajuntament, senyors de l'Ajuntament, vostès són conscients d'això que nosaltres estem expressant? Perquè si vostès són conscients, sisplau, facin alguna cosa, perquè en realitat ho van aprovant-ho, eh? Nosaltres ja li vam dir això a l'Ajuntament, i l'Ajuntament ja ha participat, perquè ho va aprovar. Però ara ens trobem que, sí, ho han aprovat 50 ajuntaments de Catalunya, més de 2 milions llargs de persones, que representen més de 2 milions llargs de persones, Andalusia també, a una part del resta de l'estat espanyol també, però ho aproven, però no fan. Ja sabem que endesses una gran companyia, que és molt difícil anar en contra dels seus interessos, però l'Ajuntament ens ha demostrat amb altres coses que ho està fent. Ho està fent amb el tema de la pobresa energètica, ho està fent amb el tema dels desnonaments, i ho farà pròximament, perquè així ho ha expressat, amb tot el tema de les rehabilitacions integrals i de la legislació dels lloguers, per controlar que Barcelona no es converteix en una ciutat de turistes. Si l'Ajuntament de Barcelona ens ha demostrat que és capaç de defensar els interessos dels ciutadans, nosaltres estem dient, ja que vostè està d'acord amb el que nosaltres li hem dit i vostè ha aprovat mocions, sisplau, facin alguna cosa. I bàsicament, i molt urgent, facin alguna cosa per defensar les persones que els estan tallant la llum. Ja han tallat la llum a persones. Aleshores, a base de papers i trucades, informes i denúncies, els hi han tornat. Però no volem que els ciutadans passin per aquesta crisi. Aquesta amenaça és injusta, està fora de la llei. El tema de l'energia és absolutament sagrat. A què venen? Quins interessos estem defensant? Nosaltres francament no ho sabem. Ja us ho hem dit. No veiem, hem llegit molt, hem mirat la llei. La llei no parla de l'inocuitat sobre la salut. La llei parla de compatibilitat electromagnètica entre els diferents aparatos. És a dir, això emiteix radiacions electromagnètiques. Perquè la llei protegeix sobre això, però protegeix els aparatos, no les persones. És que és curiosíssim. Si us llegíssim les lleis que parlen d'això, les lleis estan defensant la interoperativitat dels aparatos electromagnètics. Però és que les persones són electromagnètiques. No defensen les persones, defensen els aparells. És molt curiós. Si volíem tot això, volíem posar-ho per la llei. I ens estranya realment, ens estranya que no hi hagin preguntes, que no hi hagin inquietud, que cap mitjà de comunicació ens hagi trucat i ens hagi dit, expliqueu què passa, no ho entenem. Bé, això és el que volia posar a manifest. Gràcies. I gràcies a tu, Per un cop jo esperés o... I tant, totes les que vulguin, els hi donem el mail i ens poden trucar i el que vulguin. Sí.